intentant mobilitzar la gent per aquest 2013 pugui ser ja un any important per l'independentisme. Hem vist que hi ha molts dubtes a nivell de lideratge i nosaltres pensem que la societat s'ha de mobilitzar per forçar que les coses es precipitin, perquè quan més temps passa, més dificultats tindrem a l'hora de tirar endavant un nou país dins d'Europa o dins del que faci falta. És urgent que tots plegats ens unim i no esperem que la maquinària de l'Estat que està intentant ofegar aquest impuls que va néixer de la manifestació de l'11 de setembre es pugui apagar. Per tant, és important que estiguem tots plegats demostrant en el govern nostre que la societat hi és al darrere. Des de Solidaritat Catalana per la Independència donem tot el suport a aquesta mobilització ciutadana, la iniciativa Independència 2013, perquè és urgent que en el nostre país es declari la independència. Avui declarar la independència és una qüestió de voluntat política. Ja hi ha una majoria absolutíssima de diputats del Parlament que es van presentar amb un programa que prometia l'estat català i les vies del diàleg amb l'estat espanyol han estat infructuoses. Per tant, és hora d'abandonar aquests intents de fer una consulta, una declaració de sobirania, un estatut, un pacte fiscal dins del marc constitucional espanyol i anar a buscar el marc internacional que ens permet aquesta declaració unilateral d'independència, com així va pronunciar-se el Tribunal Internacional de Justícia arrel del cas de Kosovo, però va declarar que les declaracions d'independència en termes generals eren vàlides i legals, segons la llei internacional. Per tant, això és el que venim a fer aquí, a posar l'agenda política, a exigir la declaració unilateral d'independència, a donar pressa als representants del poble català i una vegada declarada aquesta independència ja es podrà fer un referèndum ratificatori convocat per l'estat català i convocat per les autoritats catalanes. Tot el que sigui continuar sotmesos i trepitjats pel marc constitucional espanyol acabarà amb negatives i cops de porta. Ho vam veure amb l'Estatut, ho hem vist amb la declaració de sobirania, ho hem vist amb les consultes, ho hem vist amb el pacte fiscal. No serveix de res continuar fent el mateix que hem fet fins ara. Per això aquesta crida a declarar la independència, a posar a l'agenda política la declaració d'independència i que aquest any 2013 sigui el darrer any que hem de patir els catalans i les catalanes les imposicions de l'estat espanyol, l'atur, l'intent d'acabar amb la immersió lingüística, l'espoli fiscal, la llei verd, els insults a la nostra llengua amb invents de denominacions, com estem veient amb el català que es parla a la franja. És hora, per tant, de posar-nos dempeus i anar cap a la declaració d'independència. Quin del dret i del revés el nom de la nostra llengua, en veurem l'entrellat. Català a l'atac, tornarem. La independència no ens la poden donar l'any 2060 ni l'any 2030. La independència necessitem l'any 2013 perquè quan la gent s'ho passa malament és avui. Avui a Catalunya hi ha famílies que passen gana, mentre amb els nostres impostos l'estat espanyol se'ls està gastant en fer les bestieses més grans que us pugueu imaginar. Per això tota aquesta gent que estem avui aquí estem perdent el nostre govern, els seus socis de govern, que el temps se'ns acaba i tenim pressa i no podem esperar més. La independència té que ser la cosa d'aquest any o del que ve, però ni pactes fiscals ni tractes amb Espanya. Espanya és una paret amb la que ens estem estrellant cada dia més i ens n'hem de donar compte, hem de veure això i tots a una hem d'avançar i avançar tots junts i endavant. I Catalunya sola se'n sortirà. Catalunya amb Espanya està malament, està enfonsada. Estem en nom del col·lectiu Independència 2013, que és un col·lectiu de persones de tots els partits polítics, tant de Solidaritat com d'Esquerra Republicana, com de la CUP, com persones que no són de cap partit polític o d'estat català,
i no hi ha cap problema, i tots units farem feina. Si no estem tots units, no tindrem la independència, senyors. Ens hem reunit aquí independentistes, encara que no som tots els que... no estem tots els que som en realitat, hem vingut a forçar perquè facin la dui d'una vegada, perquè Catalunya s'està ensorrant per culpa d'un mal govern, si es pot dir així. Porto les sabetes de Jo Desbanca, de Stop Desaucis, perquè per culpa d'aquest mal govern estan escanyant Catalunya, estan deixant sense feina a la gent, els estan desnonant, ens estan asfixiant la nostra llengua, i fins aquí. Fins a tocar la nostra llengua hem arribat. Vull dir, hem dit prou, i ens hem alçat amb les senyeres aquí, i si hem vingut avui, vindrem un altre dia i un altre, i si cal acamparem aquí davant fins que es proclami la independència. Som els impulsors de la sobirania fiscal i del pagament dels impostos a l'Agència Tributària de Catalunya. I avui estic aquí perquè aquesta és una acció independentista. Nosaltres recolzem totes les accions que facin anar endavant el país i que facin reivindicació dels nostres drets, i en aquest moment ja creiem que de l'obligació gairebé d'aconseguir la llibertat del nostre poble. Som aquí per a reclamar de la majoria parlamentària que existeix ara que ja procedeixin a declarar la independència de Catalunya. Ja està clar, ja s'ha encarregat de totes les raons, que Espanya no vol admetre res, que tot queda bloquejat i que no hi ha manera de fer una consulta amb acord amb Espanya. Per tant, declaració d'independència i independència de Catalunya unilateral l'any 2013. Formar comissions, formar consells, queixar-se de que tot queda bloquejat, però no fer res pràctic ni res real per aconseguir la independència de Catalunya. Ells, abans del dia 1 de juliol, han de complir el seu compromís, i és fer pública la pregunta que volen sotmetre, perquè això és el que van pactar i això és el que s'ha establert en el pacte que van fer. La primera cosa que han de fer és complir el seu compromís al poble de Catalunya i fer pública la pregunta d'aquesta consulta, abans del dia 1 de juliol, és el seu compromís. Hem vingut aquí per demanar la independència 2013, és a dir, la declaració d'independència, i no la consulta, perquè dins del Regne d'Espanya la consulta no es farà mai. Els catalans sovint hem patit una mica d'equívoc al pensar-nos que Espanya és igual que el Regne Unit, i la realitat és molt diferent. Catalunya no és Escòcia i Escòcia no és Catalunya. En aquest cas, Espanya creiem que no es deixarà fer mai la consulta i que primer haurem d'acollir-nos al dret internacional i fer la declaració d'independència. Posteriorment, si cas, es faria el referèndum ratificatori, però no ens vulguem comparar amb el Regne Unit perquè, per desgràcia, no ho som. Som qui som molt grans, passa que ens ho hem de creure, i fer una declaració unilateral ja, abans no ens acabi d'enfonsar. país. 885.000 aturats, un aturat cada dia. Més de 100.000 autònoms desapareguts, 60 empreses que tanquen cada dia, hospitals, farmàcies, el tercer sector de serveis socials, treballadors públics i empreses que no poden cobrar el que els deu la Generalitat, que es troba al llindar de la fallida econòmica. I es preveuen encara més retallades socials a la sanitat, a l'ensenyament, a la cultura, a la ràdio i la televisió públiques, el que significa un atac a la dignitat i a l'ànima del nostre voler ser com a país. La independència és urgent. El temps no ens va a favor, ans al contrari, ens va en contra. Com més temps passi, més força li donem a l'estat espanyol per organitzar-se i impedir el procés d'independència. Des de Catalunya fem i farem les coses bé, organitzades, en totes les etapes per demostrar al món que ens mereixem la llibertat. Però les hem de fer ara, perquè el temps va a favor d'Espanya, que està determinada a anar-nos ofegant i atacant la nostra cultura, com també el nostre estat de benestar, l'ensenyament i les institucions. Tot plegat per debilitar-nos i deixar-nos en una posició que ens incapaciti per continuar endavant. En definitiva, una guerra bruta amb totes les eines d'un estat. Hem d'accelerar les etapes i exigir la declaració d'independència. Avui, 11 de maig, fa exactament 8 mesos justos des de la gran manifestació de l'11 de setembre.
1,5 milions de ciutadans vàrem sortir al carrer demanant la independència i el dret a decidir. Avui el pacte amb Espanya és impossible. Per tant, és oportú que ens mobilitzem perquè el Parlament de Catalunya i el Govern de la Generalitat celebrin el referèndum d'independència i promoguin una declaració unilateral d'independència com més aviat millor, aquest any 2013. Vamos a españolizar a los catalanes. Qui ho va dir això? Es pensa que ho van fer en tot un continent, els hi van canviar tot, els van liquidar, els van matar i podran amb Catalunya. Però què s'ha cregut aquest home? Aquest home s'ha cregut que nosaltres podrà amb nosaltres, però aquest tio té que anar a un psiquiatre. No podrà amb nosaltres! És impossible! És veritat o no? No podrà amb nosaltres! Però què s'ha cregut aquest home? Que no sap qui som els catalans! No ho saben qui som els catalans encara! Això fa molt de goig. Vinga, visca la terra! Visca! Molt bé. Aviam, l'associació Defensem l'Escola en Català va ser creada en el si de Solidaritat Catalana per la Independència de la Sectorial d'Educació per tal de fer front amb solucions polítiques i jurídiques a les agressions d'Espanya contra la llengua catalana a les escoles, sobretot a partir de les sentències del Tribunal Suprem del 2011, on per llei es reintrodueix el castellà com a llengua obligatòria i s'acaba amb la immersió lingüística. A partir de la democràcia, doncs, amb el permís d'Espanya, s'instaura la immersió lingüística als inicis dels 80 i l'escola es converteix durant 30 anys en un petit parnàs, en un paradís de la llengua, en un bastió. Tanmateix, com a bona metròpoli dominadora que és Espanya, es decideix que tanta immersió és perniciosa i Espanya, per llei, la liquida d'un plomall, davant d'una inexplicable apatia de la casta política catalana, que no emprèn cap acció eficient per evitar-ho, excepte declaracions a mitjans o tours de força d'aparadors simbòlics. De manera que, entre les agressions d'Espanya i la búlia i la inacció catalana, ens trobem ara en un punt de no retorn. Independència o mort de la llengua. Necessitem declarar la independència ja. Si fóssim lliures, no caldria españolizar a los niños catalanes. Si fóssim lliures, no caldria que tota una classe canviés el castellà si un alumno lo pide. Si fóssim lliures, els nostres alumnes escriurien i parlarien el català, la llengua pròpia del país on viuen i van a l'escola, la llengua pròpia dels països catalans. Si fóssim lliures, els nostres nois i noies aprendrien i parlarien d'altres llengües per obrir-se camí en un món multilingüe i divers que respectaria la seva identitat catalana. Ens cal, doncs, una declaració d'independència per salvar els mots, per poder viure en català, per poder ser en pau i igualtat amb la resta dels pobles del món. Ens cal la independència ara, el 2013. Visca la terra! Sabeu quantes en portem? 163.000 signatures. 163.000. I no ens volen recollir aquesta notícia aquí a la nostra terra, a Catalunya. Hi ha 19 famílies que volen estudiar en castellà. I hi ha 163.000 famílies que volen que els seus fills estudiïn en català. Continuarem, no pararem. I si hem de fer 6 milions de signatures, les farem. És important que entre tots continuem, que siguem activistes. Penseu que això és només el començament. Hi ha molts que el procés d'independència només li diuen procés. I nosaltres el volem fer. I el volem fer ara. Independència 2013. No podem perdre més temps. Visca Catalunya! Visca! Visca la terra! Visca!